d'alcalde. Bé, amb aquests temes, primer començar com ha fet el senyor Canela per agrair a la regidora una reunió que vam tenir interessantíssima amb l'equip d'arquitectes i l'equip d'urbanisme per parlar només d'aquest tema i de com la Torre Barceló s'ubica i es relaciona una mica amb tots els equipaments que té al seu voltant. Naturalment, el debat és possible que es vagi orientant. També ha passat en aquest ple i segurament també fora d'aquest ple cap a les característiques estètiques, formals del que és la torre. El que ens van explicar i el que hem anat veient durant tot aquest temps, el disseny, com ja s'ha dit, és una mica menys agressiu, amb terrasses i balcons, i els 192 habitatges queden ben encabits en una planta baixa comercial, aparcaments. Es torna a la ubicació original, més separada de la Nacional 2, amb la qual es dona satisfacció a les al·legacions d'una part dels veïns. Es solventa bé també la separació amb l'equipament de la farinera, que queda a més de 13 metres. S'eliminen, com també s'ha dit, els espais foscos anteriors que originaven angles morts i espais insegurs. Una mica penso que s'ha aplicat aquesta perspectiva de gènere en aquest sentit al dissenyar aquest espai. L'accés a l'estació serà en superfície, és a dir, hi haurà tota una gran plaça al voltant de l'edifici. Però jo m'agradaria parlar d'altres coses que al nostre grup ens preocupen més i a mi personalment també. La primera és tot el tema de vivenda amb algun grau de protecció. Al ple havíem parlat del 30% i tot i que aquest edifici, com deia el senyor Canela, ja ve d'una planificació de fa molts anys en la qual això no estava contemplat, jo penso que valdria la pena negociar amb la propietat per arribar a algun acord en aquest sentit. També una mica en la línia del que deia el senyor Canela, no només aquest edifici de 200 vivendes, sinó tot el que es farà a l'entorn, originarà unes necessitats d'equipaments sanitaris, d'equipaments educatius, d'equipaments de tota mena, que jo crec que hauríem d'estar pensant. De fet, els equips tècnics de l'Ajuntament ens van informar que estaven treballant en el pla d'equipaments, però que és un tema que per nosaltres és important conèixer abans de tot. Respecte a la mobilitat, jo penso que també és un tema que s'ha de discutir amb més profunditat. L'estudi de mobilitat també data d'uns quants anys enrere i es confia des de l'Ajuntament en que la nova percepció de mobilitat i de l'ús dels cotxes, etc., farà que, em sembla recordar que eren uns 3.000 moviments diaris, siguin absorbits pel sistema. I finalment, jo penso que hi ha un debat encara més de fons, més enllà de la notòria influència, afectació d'aquest edifici al nou Skyline de Mataró del futur. I està una mica en línia amb la proposta que vam fer, la primera proposta que vam fer justament en aquest mandat, al ple, i que va ser aprovada, de pensar, de revisar, d'idear la ciutat del futur a través també de la revisió del Pla General, pensant sobretot en l'esponjament, amb la reurbanització, amb l'actuació en els barris de Mataró que més ho necessiten, que en la nostra opinió està clar que són Rocafonda i Cerdanyola. Pensar la ciutat, veure com aquesta urbanització que estem fent a primera línia de mar de més qualitat, amb persones, com deia el senyor Canela, que moltes seran de Mataró, però moltes altres vindran de fora, amb un perfil econòmic mig alt, com podem aprofitar aquesta circumstància per revertir aquest efecte a tota la ciutat. Si això no ho fem d'una manera planificada i pensada i diguéssim, ens centrem única i exclusivament en dir si ens agrada o no una torre o estèticament, si no fem aquest exercici ens trobarem amb una, deixi'm-ho dir així, amb una simple operació d'elitisme urbà que ja hem vist a altres llocs, sovint promoguda per governs socialistes, és veritat, però també d'altres, i especialment a Barcelona, i és una mena d'operació que personalment no m'agradaria veure a la meva ciutat. D'aquí la necessitat imperiosa de treballar amb el màxim consens
en la planificació de la ciutat i en tota aquesta circumstància a la qual jo em referia fins ara. Espero que aquest projecte sigui un èxit i no ens hi oposarem, ens abstindrem en aquest punt. Gràcies.